Soc Nabeli Blasco, soc catedràtic de Dret Administratiu, un dels dos directors, un codirector d'aquest curs de postgrau de Dret Urbanístic i Ordenació del Territori. Soc Naina Salom Parets, codirectora del curs d'especialista en Dret Urbanístic i Ordenació del Territori de les Illes Balears. Una de les característiques d'aquest curs és la seva multidisciplinarietat. Tenim alumnes de les diferents branques, tant del dret, enginyeria, arquitectura. És un curs que és un clàssic perquè ja duim 21 edició. Destacar la importància del dret urbanístic, que en aquestes illes és clau. És un tema central, tant polític com econòmicament, i malauradament en el grau no s'estudia massa aquesta matèria. En quant a la qualitat docent d'aquest curs, cal dir que els nostres professors són grans experts en la matèria, tècnics, especialitzats, i per tant ens donen no només la visió més jurídica, diguéssim, sinó una visió pràctica. Perquè l'urbanisme, en definitiva, el dret urbanístic és el que dona el contingut de la propietat del sòl, és a dir, que el que es pot fer en cada parcel·la, en cada solar, és el que te diu la legislació urbanística i concretament el pla d'urbanisme. Volia animar a participar i a que vos inscrivigueu en aquest curs, que, sens dubte, és un referent a l'àmbit de l'estudi del dret urbanístic i ordenació del territori a les Illes Balears.